però segueix vivint el futbol, segueix vivint i seguint al València i en general el futbol en general i el deport. Jo soc enamorat del deport en totes les seves activitats normals, i per tant el València que la seguís, que el seguís i seguiré seguint-lo. L'altra cosa és ja pues, fer algo, estar en algo però simplement soc un aficionat preocupat com no per el possible interès d'un senyor que s'ha decidit a comprar el València, que és totalment diferent a lo que era antes. És un senyor que està bé de molt lluny, jo entenc que està molt preparat i el consell que ja d'alguna manera ha posat en el València són gent de molt de prestigi en Singapur i jo crec que vindrà a fer coses importants perquè si no no tindria sentit els moviments que està fent. Bona nit, Jaume Ortiz. Bona nit. En tornem de vacacions de Nadal, feliç any a tots, ja estem en el 2015. Què nos depararà? Política, economia, deport. Avui tenim una persona, Jaume Ortiz, que ha sigut president de València, que l'últim any nos ha dut molt de net, i parlar del València crec que és parlar també de tu, una història viva. Nos comentaves al principi que el València ha tingut uns canvis, ve una persona molt preparada. Els valencianistes, tu no tens por de que una persona que no sea de València deixi perdre la identitat de lo que és ser valencianista? A mi el que m'interessa, afortunadament, és la gestió, no? Què m'agradaria? Pues que se fera una bona gestió que fos valencià. Però desgraciadament l'última gestió important que s'ha fet a València va ser molt contradictòria als interessos i el futur de València. Va ser Juan Bautista Soler, lo tinc d'un freno de dir-ho, perquè realment va desencadenar la crisi que té el València. Sin embargo, el pare va tindre un recolzament espectacular, però la idea, quan canvia del pare i el fill tingué l'oportunitat políticament que li passaren l'opció de comprar les accions de Paco Roig, se feu la majoria i sent un valencià que segur que ell haurà costat molts disgusts i molts diners, també li ha costat molts diners i molta ruïna a València. Per tant, no és problema d'on és, sinó la gestió que fa, i el València no se pot permetre en aquest moment, només que tindrà una bona gestió i algú que siga suficientment ambiciós perquè l'afició tinga el que vulgui, un equip competent que pugui competir en Europa i que en Espanya estigui a la banda de dalt. Volia donar les gràcies per haver vingut i mos demanaves que per favor que no parlar de futbol, parlar de temes econòmics... No, el que passa que de futbol n'hi ha... Jo crec que n'hi ha molt que parlar i n'hi ha molta gent que parla, afortunadament. I clar, a vegades també t'agrada parlar perquè la vida, afortunadament, no sol és futbol, no? I tenim que tindre valors que estan... Jo tinc moltes coses molt més importants que el futbol, la família, la salut, el futur de la meva família, donant la situació econòmica que té la nació, i com a valencià tinc una preocupació molt forta de lo que està passant amb els estan duent i amb el tema, i crec que això és un descrèdit pels que han tingut la gestió o l'obligació de lluitar perquè els valencians estiguem orgullosos de nosaltres mateixos. Desgraciadament ara l'únic que sentim són coses heroïnes dels valencians i crec que això tindrà que tindre un final i un principi, però en positiu. Per això t'hem dut al secretari d'Administració i Finances d'Economia i Facenda d'Unió per a que puguem dir-ho. Bona nit, Moro, gràcies. Bona nit a tots. Feliç any nou. No penses que en certa mesura el futbol ha sigut també una dormillera per als problemes socials? Jo ho veig... Bueno, però això ha sigut molt manit. Això ve de romans, quan ja sempre diuen el mateix, els emperadors, aditirgus, saps? I a partir d'ahir era una dormidera, no? Però és que això ho han dit també en l'època de Franco, jo recordo que era molt xicotet, ja es parlava de que quan hi havia algun tema, una manifestació, se produïa un partit amistós de la selecció o alguna cosa, i tots a la tele. Bueno, pues, això ho administren tots i ho administraran sempre, però crec que no es poden equivocar, que el futbol ha anat molta més, i jo tinc un concepte del futbol molt més positiu del que generalment la gent el vislumbra. Jo crec que l'èxit del futbol és que qualsevol poble, mira, jo un pare de Torrent, jo soc d'Aldaia, he viscut en Alaquàs i te puc dir que per exemple en Torrent possiblement hi haurà 600 xiquets que juguen al futbol, en Alaquàs hi haurà uns 300 i en Aldaia uns 400, i això és l'èxit del futbol, la participació dels nanos, perquè al marge de que juguen el que està clar és que comencen a competir, però comencen també a obligar-se a un horari
perquè lògicament tenen que cansar-se al matí i tenen que estudiar i els pares tenen una manera d'apretar-los perquè estudien i si no estudies no vas a jugar a futbol. El més important que ha aconseguit el futbol és que els xiquets comencen a practicar-lo de molt menuts i això per a la formació del futur és molt important. Per tant, algo té el futbol també, fora del tema, diguem, purament econòmic, purament generós en quant a tots els mitjans fiquen una quantitat de diners, la televisió que està volcada no sé si a nivell mundial, i que hi ha un creixement brutal del futbol en països que no l'han tingut mai, i que damunt d'aquests països el que estan fent és encarir més i car els jugadors en el concepte del que cobren. Per què? Perquè ara tenen tant quantitat de professionals i n'hi ha, per exemple, a l'Índia, n'hi ha jugadors que estan anant a la tercera divisió i arriben allí i tenen un contracte com si foren jugadors de primera divisió. I aquestes opcions s'estan obrint en molts països, per tant, el creixement d'aquest va existir i el que antes era una broma, n'hi ha gent que saben que igual que se'n van enginyers a treballar fora, on hi ha futbolistes que se'n van a treballar en un nivell més reduït que si tenen que competir, però en aquests països sí que s'ha de fer i al final és una activitat per a la seva família encara que tenen que estar lluny de casa. Sí, bueno, lo que pasa es que encès la televisió i sempre tens ahí els de sempre, ¿no? A Cristiano Ronaldo i a Messi. Claro, però aquí, si dones compte, al final, tot i aquest enjambre que n'hi ha de periodistes i de mitjans de comunicació alrededor de, sempre té un principi que és alrededor del Madrid se'n mouen els jugadors importants, alrededor de Barcelona se'n mouen els jugadors importants, són els que desgraciadament els mitjans de televisió paguen més diners, són els que desgraciadament quan van a jugar en el camp que et vulguis se prenen al camp, són els que des d'Àsia volen retransmitir el partit determinat del Madrid del Barcelona i entonces estan a un nivell que tu els veus passar de dalt però no toques sonar. I sols pots recollir el que ells no és que li sobra, simplement quan tens que participar contra ells, doncs com aquí te donen la llimosina, no? Perquè el paquet important econòmicament són els nostres clubs, perquè per el màrqueting que tenen, per la solidesa que tenen a nivell d'informació, i no sé això, el Marruecos, tu ara el mundialito que ha jugat el Real Madrid, jo he anat a Marruecos i te puc dir que la meitat de camisetes que van pel carrer, molt més que així, de Barcelona i Madrid. Però bueno, també als clubs de futbol se li fa una forma jurídica específica, que eren societats anònimes deportives, i bueno, damunt és que Madrid i Barcelona li feren un exclusiu, vull dir, pareix que... No li feren exclusiu, els deixaven com estaven, Xuterret i Bilbao i Osasuna. O sigui, alguns per temes polítics i altres per temes, com digui, representatius. El València en aquell any duia uns anys ja de superàvit, però que casualitat li feia falta un any per a lograr els objectius i el València se queda fora d'eixa èlit que se va triar i no és que se va triar, sinó que s'han perpetuat ahí i ara busca qui tapear perquè d'ahir no me n'he ningú. Segons va tindre, o se diu que és l'època dorada de València Club de Futbol. Sí, la veritat és que jo tingui la sort que estigui 7 anys en el València, estigui 3 de vicepresident en Pedro Cortés i ja tens 3 anys i pico com a president. Entonces, la veritat que si comences des del partit que jugàvem en Sevilla contra l'Atlètic Madrid, que va guanyar la Copa, després de 2 finals de Champions que van ser molt importants, independentment de guanyar o no, però a nivell internacional van fer un nom que hasta no aprofitant-se d'ell, sinó rival per a estar en tots els puestos destacats, no? I bueno, pues tota aquesta època després vingué Rafa Benítez, els 3 anys espectaculars, en el qual se van guanyar 2 lligues de 3 anys, se va guanyar la Copa UEFA, se va guanyar la Supercopa d'Europa, i se va fer el més important, crec jo, el més difícil, que aquest any el València va ser el millor equip del món a nivell d'estadística. Això és molt difícil de juntar l'altra vegada, i si cap alguna opció n'hi ha és que Peter Lim, en l'interès que ve i en ganes de destacar, pues que pugui mullar-se i fer un equip competitiu a base de, lògicament, buscar la manera, perquè inclús les lleis no permeteixen anar a ficar capital per si mateixa, però sí que buscar una manera perquè el València, pues, a base de reforços, pugui competir en estos equipos. En Espanya n'hi ha 2 equips que estaven destacadíssims, Madrid i Barcelona, i ara n'hi ha un altre que està colat, que és l'Atlètic Madrid. I no és igual colar-se un Saragossa que un Atlètic Madrid, perquè l'Atlètic Madrid quan ja està ahí, ara no va deixar que baixi perquè també està a Madrid. I els films i tots els mitjos que n'hi ha alrededor, pues, lògicament, ells volen tindre 2 equipos
de nivell europeu, més que uno, per tant, aquesta plaça ja oblida que ja està adjudicada. De estos últimos días, pues informando un poquito de tú, he llegit moltes vegades que ha sigut el president menos alejado, diu la prensa de... Menos alejado. Menos alejado. Diu, fue el presidente menos alejado. O sigui, estaven tots alejats i era com aquell. És a dir, no, podem dir que era, no sé, jo entenc com que eres el president que sempre has estat ahí en la Ja, però és fàcil dir més prop. No sé, després del tema, normalment quan els valencians som així, quan una persona està allà dalt, la volem, la respectem, és el nostre ídol, com que sigui, quan el tirem ja no serveix, i jo fa un rato he comprovat que tu encara, saps, eres un volgut. No, però si jo l'única herència que m'ha dut el València, ara que soc simplement un aficionat, és que m'han dut el carinyo de l'afició, i és molt difícil que la gent vagi a fer allí un expresident i digui el carinyo que tinc, però això és el que m'ha dut a casa i crec que és molt més important. Sí, perquè els valencians som així, és a dir, creiem una figura i quan... Sí, són palleros, crear monuments i després cremar-los. Això no n'hi ha hagut una gent del món que ho entenga, sols els mantenim els valencians. Perquè igual que el cremem, al dia següent comencem a treballar, no és que diu, ja està cremat, s'ha acabat, no, al dia següent estem pensant ja en el pròxim i a fer-lo més gran. Bueno, doncs, això de la idiosincràsia nostra, i ahí tenim coses positives i coses negatives, però els valencians és que és molt difícil, ja pots anar a Muiguets que no trobarà res paregut, ni ningú que ho entenga de fora de València. Però tu, a banda de ser president de València, en aquell moment realment eres un personatge públic. És que ser president de València... Molt més que els anteriors i més que els posteriors. I no sé si és perquè parlaves un valencià com en el carrer, però ser més campechano... I jo he mamat en la meva família i en els meus amics i en els meus veïns, doncs el valencià, que no sé quin valencià és el dels meus pares, però tant per mi és el meu, no? I seguís parlant-lo perquè és on estic a gust, per motius vaig estar a gust, doncs molts viatges que parlar castellà, sobretot quan parles en castellà, els valencians normalment se donem, no forcem a que l'altre mos escolte, sinó que automàticament se passem a la llengua que mos parle. Però això ho fem d'una naturalitat i d'una generositat que igual mos anà mal, però també és una cosa bona que tenen els valencians, o sigui, rebre tota la gent que ve de fora, pues que estan així vivint molts anys i donar-los el carinyo i el respecte que tenen els primers dies. La gent que ha vingut de fora i és molta, perquè es pensa que s'ha introduït molt bé i ha valorat molt que els valencians és molt més fàcil vindre així que en Catalunya. I no és ara ni presumir d'una cosa, és una realitat. També decía ver ahí que eres gran amant de les bandes de música i sobretot de l'òpera. Bueno, la veritat és que lo de la música va unir per València i això no se pot deixar fora, no? El que més i que menys en el seu poble té una banda, el que més i el que menys pues, s'ha viscut en la família. Jo, la meva família, per part de Torrent, pues, tots els meus cosins, els meus tios, tots han introduït i uns han jugat, han tocat en la banda municipal de València, uns altres en l'orquestra municipal. Tinc un germà que és Pepe Ortí i és també, d'alguna manera, és professor, ha ensenyat, i bueno, després a nivell de gent important, pues, sí que tinc un germà, un pare xicotet, que és Vicente Ortí, que és un escultor i professor de Belles Arts. Però pues, tot això ho hem amat i d'alguna manera la música més clar i més difícil està lo de l'òpera. L'òpera han tingut uns anys així, tindre sort de poder-la veure en directe, saben que és una brutalitat el que costa i que d'alguna manera, pues, clar, això també ha canviat, ara s'ha disminuït perquè aquesta inversió tampoc es podia arribar ahí. Però bueno, és que qui no té en el seu poble una banda de música, és que això és innato i això ho durem tots dins de la nostra motxilla, les bandes de música, les falles. A cada un que jugui com música, però això va en la nostra identitat. Tots tenim una banda de música als nostres pobles. Sí. Però què passa a les nostres caixes, a les nostres bancs? Bueno, pues jo sempre dic el mateix, que una cosa és el que t'aporta a nivell de sentiment, però n'hi ha una altra cosa que t'aporta la supervivència. En aquest cas, la banda de música, imagina la brutalitat que estic dient, que no estigueren, pues seria un drama. Però jo crec que té més part de risc i més part de dolorosament parlant, que les caixes hagin desaparegut, les banques hagin desaparegut a València, perquè això és la supervivència econòmica. Sense la supervivència econòmica,
jo crec que no hi havia res, per tant, això és un drama, està ahí, i ho estava dient tant des fora de micròfons que a mi em preocupa que el dia que la Comunitat Valenciana se recupere, els diners, siguen de qui siguen, no estaran així, estaran en Catalunya o estaran en Madrid. Sí, la veritat és que en això tens tota la raó. És trist passar la carretera d'un poble a un altre i veure com els polígons estan buits i com els camps estan abandonats i com pareix que no passa res, que el més important siga pues, Cristiano Ronaldo, que si fulano que du culeta i que tal, i pareix que, no sé, com que els mitjans de comunicació que tens que en València no siguin potents o no saps com responsar, tu que encara tens connexió i què és el que veus? Jo el que veig que és pues, això, tot el mateix que veus tu i el que veu qualsevol que no tinga interessos partidistes. Jo crec que en aquests moments dubtar de la realitat de València o voler-la adornar és fer-li un fals a la realitat. Jo crec que estem en una situació de lo que jo tinc coneixement o ha conegut, penso que és la pitjor a tots els aspectes. Sabem que hi ha molta gent en el paro, sabem que hi ha molts estudiants que estan estudiant a base d'un esforç econòmic de les famílies i sabem també que quan totes les famílies arriben que els seus fills acaben la carrera estan igual que quan ha començat. O sigui, s'han fet una inversió brutal, uns anys dedicats a ahir, no han tingut ingressos sinó pagos i resulta que tenen que començar segurament a buscar-se un treball perquè així no n'hi ha. O sigui, és algo que si ho plantegem a nivell real és molt dur i és molt difícil d'assumir. Poques setmanes, no vull que te banyes molt, però poques setmanes, no fa molt, Boluda, el president de l'Associació Valenciana d'Empresaris, deia que feia falta un partit valencià, valencianista, inclús nacionalistes i podíem aconseguir el mateix que el País Basc. Jo no sé, són moltes vegades quan els empresaris ixen a dir i a les setmanes callen. No sé, jo no parlar de política, sinó pensar que no pot ser que els empresaris tinguin part de culpa, entre cometes, perquè parlen molt però són prou submisos o se'n van fora a fer els grans empresaris, la seva economia. Bueno, els empresaris valencians jo crec que afortunadament hi ha un grup d'empresaris valencians que estan destacant molt bé, estan fent les coses molt bé, però desgraciadament això és una minoria i ells el que no poden parlar a vegades és d'una realitat que és la seva, si no tenen que, sobretot quan estan en un lloc de responsabilitat, perquè a mi me pareix molt bé que els empresaris parlen de la seva empresa, però quan se fiquen en un col·lectiu que representen els demés ja no poden parlar per si mateixa, tenen que parlar per la realitat social o econòmica a qui representen. Per tant, jo crec que els empresaris, n'hi ha moltes coses que m'agraden el que diuen, però tenen que fer més per una raó, no perquè els pertenezca, sinó perquè per deixació d'alguna manera des que tenien l'obligació no ho han fet i l'única força que estan unida organitzativament són els empresaris valencians. I a mi me compla molt sentir a vegades, per exemple, Federico Félix, aquesta lluita que està tants anys en lograr objectius importants, però a vegades jo veig molt soles perquè dins d'aquesta fotografia que es fa, ara Vicent Boluda ha dit una cosa, però també temps darrere tenia que haver-se callat perquè va fer una cosa despectiva a un equip com el València que a mi me dol, i me dol perquè ho vaig a dir Vicent Boluda, que l'aprecio molt i sé que és un tio molt vàlid, però té que me dir aquestes coses perquè sense voler està fent algo, està dient algo que no correspon, perquè hi ha molta gent que té uns sentiments i ell justament per representar el que representa en aquest tema no pot ajudar. Però és que sempre estem veient que les inversions en infraestructures se fan en altres llocs, no? Perquè la gent pot estar en multinacional, en fulano o en mengano. Això ve de darrere. Si tu estàs tots els dies, quan vas a dinar, te fiquen un plat i te'n menges 15 anys, doncs de repent resulta que als 15 anys te dones compte que allà enfront s'estan prenent dos plats, el primer i el segon. Diu, collons, però a mi per què no me teniu que donar dos plats? Bueno, és que això és com està. Per canviar-ho costa molt, perquè ara l'estructura i tal, donar-te els plats a tu, ara no pot ser. Estan reconeixent que te donen un plat, però no te donen el segon. I això és una realitat que són molts anys que han passat. I ahir no li pots tirar la culpa ni al PP ni al PSOE, que són els que han tingut. I tens que tirar la culpa als dos.
inclús anterior. Ja, bueno, estic referint-me als partits que representativament han tingut la decisió o l'obligació de tenir una responsabilitat de gestió i de manar. Pense que això són els dos que han fet el mateix. Quan han estat allí han volgut cuidar-se molt la seva imatge personal, però el que és València, la prova està que estem on estem i se perd una hòstia, perdó per la frase, i l'arreglem nosaltres, però així de fàcil. I té que així un exemple de que el futbol està en crisi i és el camp per acabar del València. Per això estem cansats de veure-ho. I continua la festa, bueno, hasta quan? No ho sé, però és clar que els valencians també arribarà un momentet que si no és que estan, si no és que venen, alguna cosa tindrà que canviar, perquè a vegades la paraula de l'himne també ens ha fet molt mal, però enfrentar noves proves a Espanya sempre tens que per lo menos tindre l'obligació també de demanar alguna cosa també per a València, no sempre pensant, si tu fas una cosa del col·lectiu i el col·lectiu s'oblida de tu, tindràs que fer alguna cosa diferent perquè t'estàs equivocant. Però una cosa sí que és, o sigui, ho has dit i pareix que la gent, no se dona compte, perquè hi ha una espècie de moviment d'autoodi, o sigui... No, d'autoodi no, de rebeldia, però una rebeldia sumissa, o sigui, tots en el... Quan parlem entre nosaltres, els valencians, jo no he tingut que no estigui d'acord en coses concretes, però és tot diàleg de cafeteria, de dins el tallat, però veure un moment donat que digués, pues arriba a fer una manifestació, com fa anys que l'autonomia se va fer, jo la recorde, i entonces anaven de tots els colors, de totes maneres, i jo ho sé perquè jo no vaig néixer aquest moviment des de la classe, i anàvem aproximant-se tots a la plaça de Sant Valero i tal, i anàvem tots junts, i aquest viatge jo no recordo altre que els valencians hagin nascut al carrer, i ja s'ha passat anys. Sí, però si se perd un nostre, com has dit tu, sempre ha de moure d'un o altre. Claro, però... No sé com... O sigui, tenim un president que sí, que va dimetre per corrupció, però eren 4 tratges, i vull dir, 4 presidents de diputacions, d'autonomies, ministres, estan de corrupció hasta així, i no es tenim tots els dies la premsa. Pues algo ha fallat, però també saps el que passa, de que com també entre els valencians també tenim algo d'autodestrucció. Jo t'hi diré, a veure, si jo penso el mateix, jo soc d'un partit, soc del PSOE, i el PP fa una gestió bona per València, tindré que estar, per lo menos, no estar en contra de tot, sinó per lo menos això reconèixer que ho va fer bé. És que així és una guerra, vamos, de que a muerte. Jo preferís morir antes que l'altre tenir que viure, no? Que teniu que pensar que viure és València, i tot el que representa València. I el que mana, tu no eres el president que representes als que t'han votat, sinó representes a tots els valencians, siga qui siga. I en el moment de representar tots els valencians, doncs tots tindran que fer coses, saben que l'objectiu és això, i se veurà clar de que aquest partit, independentment de que te caiga bé o te caiga mal, en determinades coses les ha fet bé i en altres les ha fet mal. Però anem a ser positius, anem a unir-se per aconseguir res per València. I després entre nosaltres ja s'apanyarem. Però si no aconseguim res, entre nosaltres ens matem, quan anem a la batalla, què som? Ja hem perdut. No és que sigui una hòstia, és que no podem tornar-la. Però creus que no et passa això perquè hem perdut l'orgull de ser valencians? No, el que passa és que, anem a veure, és un tema de la idiosincràsia. Jo, per els anys que tinc i el que he llegit, no sé, a mi me parlen tots de que des de l'època, imagina't els anys que fa ja, d'un escritor valencià que en aquell moment era un líder, que recordareu. Este escritor valencià, tots parlàvem meravilles políticament d'ell. Però saps quin problema n'hi havia? Que resulta que era anticlerical. I sols per això ja no valia per a conduir els destins de València. Bueno, això ahí està. I des d'entonces ningú ha reconegut que han tingut un polític d'aquest nivell. És molt trist que tants anys no hagi sigut alguna persona que s'ha destacat. Si ha destacat a nivell, diguem, de càrrec, doncs pense que va ser Vicente Abril Martorell, que va ser el vicepresident del govern. Era un vicepresident molt actiu en el que era el govern, però poc d'aportació va fer a València. Per lo que jo he observat, sin embargo, a nivell de poder sí que tenia. I aquest poder a altres polítics en altres nacionalitats o en altres
col·lectius o altres autonomies sí que han fet molt. I, per exemple, puc ficar lo d'Andalusia, no d'ara, mossens anys, quan no s'estilava l'AVE ja no n'hi ha bon AVE, n'hi ha un corral ja. És que això és de Xina. Els polítics, jo penso que els polítics valencians, pues que tenim durant 20 anys, és creuar, com aquell que dius, creuen la frontera i ja no són els de València. Jo, una de les últimes declaracions que he discutit, que he debatut molt en algunes tertúlies de ràdio, era que quan Toni Cantó, quan aplegava a Madrid de diputat, les primeres declaracions dient que ja estava allí i que ara venia a defender els interessos de los espanyoles. Mos pareix molt bé, però estos vots no són valencians. Això estava dient jo a tu antes, que lògicament així primer se defèn el partit que a qui correspon, per tant això és l'error. Així, independentment de quin partit siga, té que defendre tots i tots tenim que estar d'acord, i això a vegades els catalans ens poden donar una bona lliçó. Defenem a València, anem a veure què aconseguim a València i quan tinguem i aconseguim alguna important ja s'ho repartirem, però el que no pot repartir-se és el negatiu, ficar-se contra tot, el que està al govern perquè no aconseguís res, això és un èxit, això és una burrada. El que està ahí en aquest moment a la presentació política, la designació de fer la gestió, quan més coses aconseguís que sigui millor per València. Estiga qui estiga en el partit, però ara no, ara és tu contra tu, el que dius tu jo al contra. Ja està, blanc, negre, negre, blanc. Ahí així no mos va. I quina penses que és l'eixida que hauria de tindre València per anar a millor? A veure, doncs jo tinc molta enveja d'un xaval de Ciutadans que el veig que no té ningú apoyo a nivell ni econòmic, ni polític, ni res, i en un puesto tan difícil com Catalunya està avançant, no? Està avançant en algo que és neutro per mi. Què vol dir neutro? Que no té una tendència ni fluent de ser espanyol, ni té una tendència contra altra cosa. És una nova idea, una nova filosofia, aire fresc, i està fent un camí relativament important en els mitjans que té. A mi m'agradaria tindre un valencià que tothom no van a veure si està demostrat que n'hi ha líders, si que estan líders. Ahí està Juan Roig, que és un líder mundial. Vol dir que si n'hi ha tendència... Jo no dic que Juan Roig se dedica a la política, prou responsabilitat tot el seu, però sí que tenia que ser una referència perquè gent que és vàlida se dedicarà a dir jo vull ser el que València necessita. Per què? Perquè me considero preparat i tinc mitjos. Jo crec que persones n'hi ha. Lògicament tenim que fer el que tu antes me digues, que quan vas a veure una persona important que te pot aportar, no vol aparèixer, si no vol aparèixer no te val. Així té que tirar-se uno al monte, però que sàpiguen que el que se tira al monte és aquell que va a la manta al coll. Però clar, si no vol aparèixer, jo us ajudaré per darrere no val per res. Tu tens a de València, tu, qui ho t'has fet? Per acabar. No res, jo m'ha paregut una persona molt interessant i sobretot algú que sempre ha fet bandera de ser valencià i que ha sigut un referent en aquest sentit, per dir-ho sense complexos, per parlar en valencià i per ser una persona pròxima. Bueno, és que jo de marxa ja t'he dit que els meus antecedents, ma mare era de Montroi, mon pare de Torrent, però no és que mon pare de Torrent, és que mi abuelo nasqué en la Pasilla de Chuche y no nasqué con su puesto, nasqué en la iglesia, que tenía ahí una casa junta y ahí nació mi abuelo. Y mi abuelo en el mar del Chuche pues es periquet, pero en Torrent toda la familia son les reals. Bueno, pues yo igual que presumís de que soc d'Aldalla i els que tenen Aquas, Torrent per mi és molt important. Tinc la sort de tenir molts amics, perquè la meva ascendència pues, està allí, els meus familiars em vaig ocupar també. Per tant, a mi tot això i aquestes coses també m'obliguen a sentir-me còmode en la meva terra, no? I bueno, pues, també per això la desditja de veure les coses que ens fan mal, les que ens representen, i les coses que no ens fan mal perquè no n'hi ha gent que se tira al monte. I quan dic al monte, així és millor dir no se tira a l'horta. Jo, Jaume, vull dir-te que confessar-te com diguem que tenia que intentar així, pues me va costar, dic. És una gran persona, n'hi ha molt que parlar i no sé com a... Un altre dia, quan vulgueu, m'encanta, perquè quan te dic de futbol, desgraciadament, n'hi ha molta gent que parla i bé, i d'estos temes són més interessants, sense dubte, per al present i el futur de València. València necessita gent com vosaltres, desinteressadament, que en poques mitjons, per almenys que no vulga, el que hi ha una llameta que en un moment donat, tu saps que el foc
és el que més se multiplica. I si vosaltres heu deixat llaveta, pot ser el moderat. I si llaveta se creme el monte, però que creme la palesa, no no. Esperem. Moltes gràcies, Jaume, de nou. Avui ja estàs a casa. I donar les gràcies una nit més. Recordeu-vos www.lacorbella.tv. Molt bona nit i nos tornem a veure la setmana que ve. I recordar-vos, diran que no tenim collos, però ous no se'n sobren.